supremàcia del capital. No te'n vagis, espera, pausa per publicitat. No puc diferenciar el que és banal del que és important. Ofegat en un mar d'informació, sensacionalisme i alarma social. La mateixa mentida al final es converteix en veritat. Qui extra oferta treu el talonari, ocupa el seu lloc en el diari. L'editorial es frega les mans, amaga i fon interessos dels bancs. Banca i guerra perden els principis per ampliar tots els seus beneficis. Neutres en conflictes d'opressió defensen el nom de l'explotador. No puc trobar una resposta, ni un silenci entre tant soroll. Bombardets de propaganda i manipulació. No puc trobar una resposta, ni un silenci entre tant soroll. Bombardets de propaganda, tallo la transmissió. Viu la vida per fascicles col·leccionables, la lletra petita a tota velocitat. Atenció, aquest missatge serà autodestruït. 3, 2, 1, pam! Bombardeig de propaganda, una oferta que no podràs rebutjar. Informació és poder i l'arma és la censura. Tallo la transmissió, fora de cobertura. No puc trobar una resposta, ni un silenci entre tant soroll. Bombardeig de propaganda i manipulació. No puc trobar una resposta, ni un silenci entre tant soroll. Bombardets de propaganda, tallo la transmissió. You will not be able to stay home, brother. You will not be able to plug in, turn on, and tap out. You will not be able to lose yourself on Skag and skip out for beer during commercials, because the revolution will not be televised. The revolution will not be televised, and be no rerun, brothers and sisters. The revolution will be live. No puc trobar una resposta, ni un silenci entre tant soroll. Bombardets de propaganda i manipulació. No puc trobar una resposta, ni un silenci entre tant soroll. Bombardets de propaganda i manipulació.